Moltes gràcies per convidar-me, Marc, i per l'organització de l'acte, que sé que és molta feina i que a més, t'hi has dedicat molt i sempre és important en institucions com aquestes i en celebracions com aquestes tenir gent com tu que t'hi veu del carro. I res, gràcies a tots per venir. És un gran plaer poder parlar després de l'Adrià perquè ell sempre té una capacitat molt gran, i l'he sentit unes quantes vegades, té una capacitat molt gran de síntesi i de transmetre coses molt complicades d'una manera molt directa i molt sintètica i que va molt bé després perquè a mi, que em costa més fer aquestes coses, doncs poder-me centrar en els detalls. No? Llavors jo el que parlaré aquesta tarda és d'una part molt petita d'aquest marc cronològic que ha tocat l'Adrià i intentaré fer-ho anant molt al detall i ensenyant-vos una mica com funciona la feina de l'historiador, perquè us ensenyaré a través dels papers, llegirem a través dels papers i veurem, intentarem dilucidar, no us portaré unes conclusions molt fermes perquè és molt difícil de tenir conclusions fermes amb aquestes coses, però entre tots jo crec que ens podrem fer una idea de com va funcionar aquest període de molt pocs mesos en els que el marquès del Poal, Antoni Desvalls, va ser el president de la Junta de Guerra. Parlarem de què és la Junta de Guerra, com funciona tot això, i per què, intentarem dilucidar per què va deixar de ser president de la Junta de Guerra tan ràpid. No? Llavors, agafant-me el que ha dit l'Adrià, molt ràpid, anem a veure què feia Antoni Desvalls abans de la Junta de Braços. La Junta de Braços, que com molt bé s'ha dit, va ser el juliol de 1713. En aquell moment, el marquès del Poal ja era una persona d'una gran ascendència dins del Principat. Això què vol dir? Vol dir que tenia una gran influència amb els pobles. La gent sabia qui era, quan sentia qui era, no l'havia vist mai, però quan sentien qui era Antoni de Desvalls, doncs li tenien un cert respecte perquè sabien que era un home molt donat al país. No? Aleshores, ell és una figura cabdal en aquestes retirades de les tropes internacionals del Principat. Per què? Perquè tant l'autoritat imperial com les institucions catalanes li donen la missió d'acompanyar els regiments pels pobles per evitar que la gent els escupi i els dispari i els vagi en contra seu perquè els estan abandonant a les tropes borbòniques. No? Aleshores, en Desvalls i els seus homes acompanyen els regiments i calmen a la gent perquè tota la marxa d'aquests regiments sigui ordenada. Això en el cas anglès i en el cas portuguès és claríssim. Llavors ell, a partir de l'hivern de 1713, es manté... Aquí. Es manté a la zona, veieu, les zones amb ratlles són les zones ocupades pels borbònics, les zones blanques són les zones que a principis de 1713 no estaven en terra de ningú o diguem-ne, sota encara sobirania catalana, però difícil perquè ja hi havia molta penetració borbònica i les altres són borbòniques. No? Doncs diguem-ne que a l'hivern de 1713 ell es situa en aquesta zona guardant la frontera i fent operacions per aquí. No sabem massa bé què feia, perquè les fonts, tant en Castellví com les fonts militars tan borbòniques com les que queden de les institucions catalanes, no ens donen molts detalls, o encara no hem trobat fonts que ens donin més detalls, com aquestes que ha comentat l'Adrià, que cada vegada anem trobant coses, no? Però s'ha d'anar buscant encara més els arxius. No? Llavors, durant aquests primers mesos del 1713 és el moment en el que Starhemberg, que és el comandant imperial, no? Rep aquestes primeres informacions de les negociacions d'Utrecht i que ha de retirar els imperials de Catalunya. No? Llavors aquestes retirades es poden fer de moltes maneres. Es pot fer una retirada ràpida, deixant totes les places guarnides per tropes catalanes, o es pot fer desballestant l'esforç de guerra català i facilitant que els borbònics prenguin les places. No? I aquesta és l'opció que sembla que es tria. És a dir, Starhemberg i l'alt comandament imperial, a través d'una carta que reben abril de 1713, l'emperador o el Consell de Viena li ordena que desballesti les unitats que hi ha al Principat, que en teoria no s'embarcaran amb ell. És a dir, que llicenciï tots els oficials, que sobretot deixi de pagar els fusellers de muntanya, això és molt important, que deixi de pagar els fusellers de muntanya,
perquè ells esperen que aquests fusillers de muntanya saquegin els pobles per poder menjar i així facilitar l'avenç dels borbònics, i sobretot que s'endugui tot el que pugui de Barcelona, tots els papers, tots els diners, etc. No? Llavors, no sabem exactament com, però és bastant probable que Antoni de Desvalls estigui a l'entorn on es prenen aquestes decisions i estigui molt a l'aguait del que està passant. Val? Aleshores, sabent això, tant ell com el seu germà, amb el qual sempre havia mantingut aquesta relació molt propera, estiguin previnguts de que tard o d'hora arribarà l'ordre de rendir les places, entre les quals Cardona. Demà ja se'n parlarà d'això. I per això, quan arriba l'ordre imperial de lliurar Cardona, Manuel Desvalls l'ignora i no la pren. El mateix passa a Castellciutat, que és cap a la Seu d'Urgell, per qui no li soni. Allà, en Francesc Sans Miquel de Montrodon també és el primer oficial que no només no accepta l'ordre imperial, sinó que, a més, envia una carta a la Diputació del General i al Consell de Cent dient que ell es mantindrà fidel a les institucions i no al rei. I això és important per tot el que parlarem després. Val? Llavors, això quan aquestes notícies, el 25 de juny, arriben a Barcelona hi ha un tumult bastant important en contra dels imperials, hi ha una gran tensió al carrer, és important que això ho tinguem en compte perquè la Junta de Braços es celebra en un moment de molta tensió al carrer. Hi ha aldarulls, s'intenta atacar els imperials que encara no han fugit de la ciutat, la coronel ha de defensar els imperials alhora que ha d'intentar evitar que no es prenguin els dipòsits de pólvora o els papers, i tot això acaba desembocant amb la convocatòria, que molt bé s'ha dit, de la Junta de Braços. Aquesta Junta de Braços va del 30 de juny fins al 5 de juliol, la primera fase, i del 5 de juliol al 9 de juliol, la segona fase. Aquesta primera fase és la fase en la qual els braços, que són aquests representants aquí, els braços, el braç militar, o sigui, braç reial, braç militar i el braç eclesiàstic, aquestes tres representacions, són els encarregats, ja tornarem aquí, són els encarregats de prendre la decisió de què fer, no? Però els braços no actuen reunits tots sencers sempre, perquè hi hauria bastanta gent, en un saló de Sant Jordi que tampoc podia acollir tanta gent, no? Llavors el que fan els braços és, primer nomenen una novena, és a dir, una representació de 9 individus de cada braç que es reuneixen i creen com una mena de conclusions a veure què farem, i després presenten aquestes conclusions a cadascun dels braços diferents per veure quina resolució es prendrà, no? El problema que hi ha, que la resolució de la novena és molt tèbia, no diu ni una cosa ni l'altra, però estem tots molt cansats, no hi ha diners, la cosa és difícil, i sobretot el que es troben és que un dels braços, com molt bé ha dit l'Adrià, que és el braç eclesiàstic, s'inhabilita. Ells diuen que no votaran, perquè ells no poden votar sobre això. Llavors el braç eclesiàstic s'inhabilita. I la resolució de què fer quedarà amb el braç militar, és a dir, la noblesa, i el braç reial. On estava Antoni de Desvalls? Amb el braç militar, perquè ell era noble. Llavors ell era un dels representants del braç militar. Dins de cada braç hi havia sensibilitats diferents, és a dir, hi havia una part del braç reial que no volia seguir lluitant, hi havia una part del braç reial que volia seguir lluitant a totes bandes, i hi havia una part del braç reial que volia intentar negociar. I el mateix passava amb el braç militar, no? Com sabem que hi havia aquestes sensibilitats? Doncs perquè els discursos són els que ens diuen quines eren les idees, quins eren els indicis de quina lectura política cadascú feia d'aquest moment de tanta tensió i de tant perill per la supervivència del que era l'estat català, aquesta vertebració institucional a l'entorn de les constitucions. Aleshores, es va decidir que els braços, tant el militar com el reial, es reunirien alhora, però en habitacions separades, perquè cadascun pogués decidir de manera independent com funcionava. Llavors, el braç militar, que és el que ens interessa perquè és on hi havia Antoni de Desvalls, es reuneix, i en allà la primera intervenció és d'un individu que és Nicolau de Sant Joan, que és un noble bastant influent, on proclama que el que s'ha de fer és rendir-se, que això no té cap mena de sortida, que és impossible que es guanyi, i que el rei Felip V ha donat una amnistia pública que ens hi hauríem d'acollir i mirar de subjugar-nos. Clar, això genera una certa resposta dels sectors
més partidaris de guanyar la guerra, o de guanyar i de lluitar i de guanyar, esperaven no? Guanyar la guerra, i aquesta rèplica és la que es dona en nom del famós Manuel Ferrer i Sitges, que és, almenys al meu parer, l'autor del millor discurs de la història de Catalunya. La cosa justa, los fins són dichosos, és a dir, com és que en altres vegades hem resistit i ara ens plantegem de sotmetre'ns tan fàcilment, no? I llavors fa una disquisició des de l'arribada dels sarraïns a Guadalete, de com es lluita, de les guerres de la Corona d'Aragó, de les conquestes italianes, de les guerres de Perpinyà, bueno, va fent Jaume II, parla, llavors ja salta a l'actualitat, no? Felip V, que és un mal governant, que les nostres lleis no perviuen, és un traïdor, ha destruït les lleis dels nostres germans, patatim patatam, no? Llavors, és això, no? Acaba, no? amb aquests paràgrafs, no? I diu això, que no podem, qui vol creure que en un sol dia, és a dir, aquest dia que estem prenent aquesta decisió, se vulga consentir d'entronitzar la vanitat i la violència castellanes, fent servir els catalans, com nos diu la història de Castella, que feien sofrir els indis. Llavors, constantment va fent aquesta resolució equiparant els catalans als indis, als nadius americans de les Índies espanyoles, i alhora fa un símil entre les destruccions dels sarraïns a la conquesta islàmica de la península i el que estan fent els castellans i els francesos. Llavors, aquests arguments històrics són molt importants perquè demostren que hi ha una elaboració intel·lectual al darrere, no? I llavors demana això, no? Com podem privar i acabar la nostra llibertat i privilegis, i si tot i així ens ho fem, lluitem i perdem, almenys els haurem defensat i els haurem mantingut 190 anys més del que ho ha fet els castellans. Perquè els castellans, amb els reis catòlics i després amb l'emperador, ja perden, no, diguem-ne, els seus privilegis, i en canvi els catalans els hem mantingut. Tot i així, els que intenten que guanyi l'opció de submissió, el que fan és plantejar una votació amb 3 opcions, no amb 2 opcions, una de resistir i una de rendir-se, sinó amb les 3 opcions que ha dit. Resistir, d'entrada, començar a negociar i després veure què fem, o, diguem-ne, sotmetre's. Llavors fan aquesta votació i guanya sotmetre's perquè els vots de la resistència estan dividits amb les 2 altres opcions. Llavors, aquesta resolució arriba al braç reial. I el braç reial comença un debat per la seva banda, no? Mentre hi ha aquest debat del braç reial, que ara en parlarem molt ràpidament, hi ha 40 membres del braç militar que impugnen aquesta decisió perquè diuen que no ha estat ben feta. I un dels que impugna això és Antoni Desvalls, juntament amb el partit liderat, almenys verbalment, per Manuel Ferrer i Sitges. És a dir, aquestes paraules són paraules subscrites, almenys tàcitament, per Antoni de Desvalls. És a dir, ell l'hauríem d'incloure en el grup d'aquest tipus de resistència i d'aquest tipus de discurs, no? Llavors, al braç reial el que passa és que hi ha un debat sobre si s'ha de seguir el que ha fet el braç militar o si el braç reial ha de votar a la seva manera, de manera lliure, no? I qui és el que lidera l'opció de que el braç reial no voti per la submissió, sinó de manera lliure? El síndic de Manresa. Això sempre m'agrada dir-ho, perquè sempre el síndic de Manresa salta emprenyat, no? I diu, el braç reial ha de votar, però no hagi de votar, no? Manresa i Valls són les més proclius a la resistència i, en canvi, Tarragona i Torredembarra són una mica el partit més tebi no, diguem-ne, que tenien una altra prioritat, no? I al final el braç reial acaba votant, no, per la resistència. Això passa al braç militar, i el braç militar hi ha com una mena de cop entremig, no? Es van esbarallant els uns amb els altres, i finalment voten inútil la primera resolució, tornen a votar i s'acaba declarant la continuïtat de la guerra, diguem-ho així. Què passa? Que una cosa és quan els braços prenen aquesta decisió. L'altra cosa és quan es proclama aquesta decisió, perquè els braços, segons el funcionament de la Junta, no poden proclamar-la sols, sinó que ho ha de proclamar la Diputació del General, la Generalitat, que és la que ho ha de dir. I la Diputació del General, en aquest moment, diguem-ne que hagués preferit una altra resolució
que no era la de la resistència a ultrança que hem dit abans, no? Diguem-ne així. Què passa? Llavors, obrim aquest període de 2-3 dies en els que no es prenen resolucions perquè ha de ser la Diputació la que faci un pas, ningú fa res, hi ha una gran tensió als carrers i és el moment en el que una gran part, tant del braç reial com del braç militar, com també de gent de diners que queda a la ciutat, que marxen de Barcelona. Marxen de Barcelona i se'n van a Mataró a lliurar-se a Felip V i a lliurar les seves hisendes també a Felip V perquè pugui sotmetre aquests rebels que abans havien sigut els seus companys i que després seran vitals per mantenir l'exèrcit borbònic durant el setge. Com és que al final s'acaba diguem-ne donant aquesta resolució? Doncs perquè hi ha un petit grup de membres del braç militar i del braç reial, entre els quals hi ha Antoni de Desvalls, que van a veure la Generalitat i els obliguen a sortir al balcó i a proclamar la continuïtat de la guerra. No? Llavors, ja veiem quin paper, no, té Antoni de Desvalls en tot això. Llavors, com es continua? Com es lluitarà aquesta guerra? Veieu? Aquí tenim aquests dibuixos. Exacte. Bueno, estic segur que els models han de ser per aquí, no? Va. Aleshores, veieu, no? Què passa en aquest moment? Doncs, amb les institucions existents no n'hi ha suficient com per poder organitzar un esforç de guerra tan gran com el que necessita Barcelona i el Principat. Aleshores, les mateixes comissions que havien estat a la Junta de Braços decideixen que han de crear uns organismes nous que, juntament amb els ja existents, poguessin gestionar aquesta guerra. Això ho ha estudiat molt bé el Francesc Serra, que té aquest llibre de 1713, allà ho explica molt bé. En altres llibres més antics també se'n fa esment, però diguem-ne que la millor versió, juntament també amb el que ha escrit l'Adrià, són els que ho deixen més clar. Llavors, què fan en aquest moment? Doncs de la Junta General de Braços, en els quals hi ha els delegats de cadascun d'aquests, i també els representants de 3 institucions que diguem-ne que són, s'assemblen als braços, estan formades per membres dels braços però que funcionen de manera independent, perquè els braços només estan actius quan hi ha corts. Quan no hi ha corts, diguem-ne que la representativitat d'aquests braços queda en aquestes 3 institucions. Un és el Braç Militar de Catalunya, que encara que tingui el mateix nom, és una mena de club d'organització de la noblesa, és com un gremi de nobles, diguem-ho així, per entendre'ns, funciona diferent. L'altre és el Consell de Cent de Barcelona, que sempre serà el líder del braç reial i per tant serà la representació de les ciutats, i la Diputació del General, que seria el representant també del braç reial, però que com que el president de la Generalitat sempre és un capellà, no? Bueno, almenys fins ara ja no, però no sé si el senyor Illa, diguem-ne, però no ho sembla, però diguem-ne que fins a 1714 era un religiós, doncs també diguem-ne que té aquesta detenció. Llavors, aquestes 3 institucions, juntament amb els membres del braç militar, creen una junta de 36, en el qual hi haurà 12 membres de cada braç, per això n'hi ha 36, 12 i 12 i 12, que serà l'encarregada de fer totes les gestions de la guerra. És a dir, crear els regiments, buscar els diners, fer les armes, fer els vestuaris i totes aquestes coses. Òbviament, això és molta feina i són feines molt diverses. I una sola junta, diguem-ne que seria molt poc operativa. Llavors, el que fan és dividir-se en 4 juntes. La junta de guerra, la junta de política, la de mitjans i la de provisions. Aquesta la ignorarem, de moment, d'acord? La junta de guerra, que és la que ens interessarà ara, la de política, que és una mica la que ha d'impartir la justícia dins de Barcelona i a les terres del Principat controlades per les institucions catalanes, la de mitjans, que vindria a ser el Consell d'Hisenda, és a dir, la que intenta aconseguir els diners, i la de provisions, que és la que fa les armes, organitza els segrestos de roba per després fer els uniformes, compra els cavalls, etc. La de guerra és una mica la directora de totes aquestes juntes, no? I el que fa, sobretot, és escoltar les proposicions d'oficials, dir a la Junta de Mitjans cap on ha d'anar a buscar els diners,
dir a la Junta de Provisions què és el que es necessita perquè ells després ho facin, i per tant, diguem-ne que és una mica la Junta més important de totes les altres i amb la que hi ha un diàleg més directe amb el conjunt del govern, que seria aquesta Junta del 36. I qui és el president d'aquesta Junta de Guerra? Ja ho hem dit, Antoni de Desvalls, no? Això ens demostra la importància que té la seva figura dins del primer govern resistent de Barcelona, no? Però aquesta estructura institucional té un problema greu. Bueno, diversos, com veurem. Primer, que barreja membres dels braços amb unes institucions que ja tenen molt poder normalment, això crea tensions per veure qui és el que mana, com ara anirem veient, i que alhora deixa oberta una qüestió, que és aquesta d'aquí, que és la dels militars. Per què? Perquè els militars són nomenats pel rei, i el rei no hi és. Llavors, això obre tota una qüestió que ara veurem que és molt important, que és qui pot nomenar els militars, i si les institucions nomenen militars, oficials, diguem-ne, què pot pensar el rei d'aquests oficials que ell no ha nomenat? I això veurem que porta molts problemes, no? Llavors, el que passa és aquest, no? En teoria, Villarroel és nomenat per les institucions catalanes. Hi ha un ban de nomenament fet pel Consell de Cent i per la Diputació on Villarroel és nomenat com a tal. I Villarroel no sap si acceptar-lo. I ell els ho diu. Diu, jo sóc un soldat del rei, de l'emperador. I mentre l'emperador no em digui el contrari, jo us seguiré. Però si l'emperador em diu el contrari, jo tombaré per on em digui l'emperador. Això és important que ho tinguem en ment. Aleshores, l'altre greu problema és precisament que hi ha coses que necessiten l'aprovació de l'emperador. Per exemple, els segrestos de béns. És a dir, per poder entrar a la casa d'algú que ha marxat de Barcelona i robar-li tot en nom de la defensa, això ho ha d'aprovar el rei. I el rei no hi és, i no hi ha virrei, perquè el virrei era el Starhemberg que havia marxat. Llavors, això, el que hi ha és una figura, que és el portaveu del governador, que és el que hi ha quan no hi és el rei, no? Que és Pere de Torrelles i Sant Manat. I aquest senyor es manté, però no se sap si legalment ell pot acceptar les coses que accepta. I això, en una societat com la catalana, que és una societat on les lleis, com s'ha dit abans, són vitals perquè formen el contrafort de la identitat catalana, les constitucions formen el contrafort del poble català, llavors som una societat inherentment legalista en la qual no saber si legalment s'està fent una cosa correctament pot generar un greu problema. Per què? Perquè, entre d'altres coses, l'argument principal perquè Felip V no sigui el rei, el príncep de Catalunya, diguem-ne, és precisament perquè no manté la llei. Llavors, si nosaltres trenquem la llei, pot ser que l'emperador ja no ens vulgui com a súbdits perquè l'hem trencat, no? Nosaltres fem la guerra per l'emperador, però igual no la fem ben feta, i això serà el gran dubte i el gran conflicte que ocupar la Junta de Guerra. Bueno, aquesta plana major ja us la coneixeu, no? Una mica tots els presents, el general en cap Villarroel, el general de l'interior, el general de l'exterior, etc. No m'hi entretindré. Aleshores, anem a veure com aquest gran conflicte té un impacte directe amb la gestió del dia a dia, no? Què fan aquestes juntes? Elles comencen a funcionar en el moment en què es creen, no? Llavors, què han de fer? Aixecar unitats, crear regiments i buscar com pagar-los i buscar com armar-los. De moment, sempre dins de Barcelona. Dins de Barcelona, això és molt important, no? Clar, dins de Barcelona, en teoria, qui encapçala això i qui dona legalitat a totes aquestes accions, hem dit, per una banda, el portaveu del general, però també la Diputació, la Generalitat, no? Però la Generalitat no té diners, perquè tots els seus diners venen de fora de Barcelona. Qui té diners és el Consell de Cent. Aleshores, hi ha una lluita que durarà durant tot el setge entre la Generalitat i el Consell de Cent per veure qui té l'última paraula en totes aquestes decisions. Que primer guanya la Generalitat i a partir del febrer de 1714 guanya el Consell de Cent.
Però això són històries, el proper en parlarem d'això, que és molt interessant. No? Aleshores, què es troba en Desvalls quan està al capdavant de la Junta de Guerra entre l'11 de juliol i l'agost de 1713? Doncs això, ell ha d'ordenar totes les juntes que facin les seves gestions, però de vegades es troba que la Diputació li diu no, això no ho podem fer. O ell ordena una cosa a la Junta de Provisions i la Junta de Provisions diu no, és que el Consell de Cent m'ha dit que no ho podem fer. I viceversa, casos d'aquests. Hem de comprar cavalls. I qui posa els diners? No ho sabem. És que si no els comprem els mataran els borbònics. Bueno, clar, ara volem fer aquesta operació, aquesta sortida. Val, com l'organitzem? No ho sé, el de la Junta de Mitjans ens dirà si hi ha diners i mirarem si hi ha armes i sempre hi ha aquesta mala operativitat, no?, entre les juntes. Aleshores, en Desvalls, que era un home doncs, amb un cert caràcter, segons diuen les fonts, un dia va fer un cop a la taula i va decidir enviar una carta a la Junta General, a la de 36, des de la Junta de Guerra, on es feia una proposta per acabar amb aquest desgovern i amb aquesta, segons ells, paraules del text, amb aquests problemes de competències, diguem-ho així. No? Aleshores, aquesta carta funciona de la següent manera. Ells comencen així. Això és un text, us l'he transcrit perquè anava a posar la carta, que és aquesta, però ja veieu que costa de llegir una mica. Llavors l'he transcrida. El text comença, no? I ell diu, quin és l'objectiu? Aquests textos sempre tenen unes paraules molt grans i sí, tenen tota una sèrie de fases d'escriptura, no? Floritures, però que ells les han de fer, les han de fer, perquè és un text, per ells és un text oficial, això, és una cosa important, no? Llavors, quin és l'objectiu de la guerra? La recerca de la glòria i el reconeixement en la memòria de les nacions, no? No només aconseguir l'èxit, que això és molt del Barça, no només es tracta de guanyar, es tracta de guanyar bé, de com guanyarem, i com s'aconsegueix, no? Llavors, ell diu, la Junta de Guerra diu, val, anem a buscar un exemple. Ja hem vist que fan servir la història moltes vegades per justificar les seves decisions, però també fan servir la geografia i l'estat del món, no? Quin és l'exemple? Normalment sempre se'ns diu que la historiografia diu que l'exemple és la Gran Bretanya, no? Però en la resistència armada, l'exemple que busquen és Holanda, són les Províncies Unides. Val? Per què? Perquè tenint en present que de tan curt són poder en sos principis i de tan limitat districte en sus dominis, s'ha sabut fer tema i respectar, adquirint lo renom de cèlebre en totes les parts del món, únicament per aquell gran regiment amb què dirigeix ses operacions i amb l'admirable forma amb què es distribueixen els individus de sus governs. És a dir, per què és el nostre exemple? Perquè tenia poc terreny, tenia poca riquesa, diguem-ne, poca població, però amb la bona manera de governar-se i amb la bona manera de gestionar els seus recursos i els seus homes del govern, ha aconseguit dominar el món sencer i ser l'enveja del món sencer. L'exemple és Holanda. Poca gent, molts negocis. És una mica la idea que hi ha darrere. Aleshores, aquí ja inserta el tema de l'arrel del problema, que és qui té l'autoritat. Qui té l'autoritat al Principat ara mateix, no? Si la Junta de 36 té tota l'autoritat perquè li ha donat els braços i ha pogut fer les juntes de provisions, guerra, patatim, patatam, aquestes subjuntes també tenen l'autoritat perquè les ha dividit, perquè l'autoritat es va traslladant des de la part més gran fins a la part més petita. I per tant, totes tenen la mateixa autoritat i per tant, les seves resolucions què s'han de fer? A complir, perquè tenen aquesta autoritat, no? Llavors, això sembla evident, però fins a quin grau tenen aquesta autoritat? Tothom ho accepta? La Diputació, el Consell de Cent accepten l'autoritat d'aquestes juntes? Han de fer cas cada vegada que aquestes juntes els diuen alguna cosa? Les juntes poden executar una cosa sense la Diputació, no? Llavors, ell, al llarg del temps, del discurs, va discutint a veure
quins són els problemes? No? Aquest, que no s'entén fins a quin punt arriba l'autoritat, fins a quin punt es prenen les decisions i, sobretot, que no tothom té clar fins a on arriba cadascuna de les autoritats. Per evitar que hi hagi totes aquestes confusions, el que ha de fer, segons ell, la Junta de 36, és fer un reglament públic i inalterable que sigui conegut per tots i a través del qual tothom sàpiga com ha de funcionar. I per fer això, ell diu que s'ha d'ordenar com si fos un govern reial d'un estat normal, i fa els seus equivalents, no? Quins equivalents són aquests? Doncs la Junta de Guerra seria el Consell de Guerra, i ell ho explica, hi ha 3 pàgines explicant cadascuna de què funciona cada cosa, no? Junta de Guerra seria el Consell de Guerra. La Junta de Política seria, més o menys, ella diu el Tribunal de Govern, no sé, però perquè ens entenguem tots, seria entre la Reial Audiència, que és la que despatxa justícia, però també els Consell d'Aragó o el Consell de Castella, que serien, diguem-ne, autoritats governatives. La Junta de Mitjans hauria de ser equivalent al Consell d'Hisenda, val? I la Junta de Provisions, la Proveedoria General, que això vindria a ser una mica és una institució que seria difícil d'explicar, més enllà del fet que és la institució encarregada d'ordenar tota la demanda militar dels exèrcits, no? La proveedoria. Llavors, ell diu que aquestes 4 juntes s'haurien d'ordenar d'aquesta manera i que aquesta ordenació s'ha de fer ja. No es pot esperar a que arribin les ordres de l'emperador. Per què? Perquè no se sap si arribaran les ordres de l'emperador. Aleshores, s'ha de fer immediatament. I que això no ha d'espantar, això és important, no ha d'espantar a la gent que ha de prendre aquestes decisions, perquè pot ser que ells tinguin por de prendre una decisió sense que el rei els l'accepti. Per què no els ha d'espantar? Doncs perquè encara que el rei enviï un delegat i aquest delegat vegi com ens hem organitzat a Barcelona, amb un regiment tan ben fet com aquest delegat no tindrà cap dubte de que això s'ha fet ben fet i per tant acceptarà que ens hem organitzat bé i que no ho hem fet a l'esquena del rei, no? Llavors, per acabar-ho d'adobar tot i per poder-ho fer més operatiu, dic ell perquè entenc que Desvalls és el que està al capdavant, però el cos de la Junta de Guerra diu que el que s'ha de fer és crear una última junta. Bueno, això és el que has dit abans, que no hi és l'emperador, no sabem què passarà, etc. No? Llavors ell diu que s'ha de crear una última junta, que ell n'hi diu la junta de gabinet, però que amb el temps es coneixerà com a junta secreta. Vale? Perquè al final s'acabarà creant, però no en aquest moment, es crearà més endavant. Això és una cosa que hi ha debat historiogràfic, però jo opto per defensar que la junta secreta és una cosa que es crea més tard. Hi ha historiadors que diuen que es crea juntament amb les altres, però veient aquests papers sembla clar que és una cosa posterior. No? Llavors, què farà aquesta junta de gabinet? Pues el que hauria de fer el que fa la junta secreta, és a dir, té 2 missions. Una, parlar entre Villarroel i els oficials militars i la Junta de 36, perquè es puguin coordinar fàcilment, i l'altra, mantenir el contacte entre Barcelona i els agents a l'exterior, els 3 delegats a Londres, La Haia i Viena, i també amb l'emperador i amb la cort de l'imperi. No? Llavors aquesta seria la funció d'aquesta junta, que de moment encara no existeix, i que seria la que evitaria que hi hagi tants problemes. No? Aquesta junta la formarien pocs membres, molt assenyalats de cada junta, perquè hauria de tractar coses que poder millor que no sapigués tota Barcelona, no? Llavors seria important que fossin pocs membres. Entre ells seria molt important que hi hagués el protector del braç militar, és a dir, el noble representant més important, i el president del braç reial, que era el conseller primer de Barcelona. No? Llavors, amb aquesta ordenació, l'emperador podia veure que encara té vassalls a la península, no? Que és important, que acaba, no sé si ho he posat això, no ho he posat, bueno, és igual. Acaba dient això, diu, si nosaltres ens ordenem com Déu mana, l'emperador veurà que no som uns deixats, sinó que encara té vassalls que fan la guerra com Déu mana per ell a la península. Òbviament no li fan cas, ell s'esforça molt, la Junta de Guerra s'esforça molt, però els problemes a Barcelona durant la setmana següent continuen, no? I això fa que la Junta de Guerra
envia una segona carta amb un to encara molt més elevat que ens deixa uns elements molt importants. I aniré ràpid per anar acabant, però que crec que això és important de llegir-ho. Mireu-vos aquests textos. El problema continua sent el mateix, que és aquest xoc d'autoritats. Llavors, què diu la Junta de Guerra? Cuidado, diu, 3 coses indispensablement necessàries pensarà almenys advertir-se necessiten en l'heroica empresa present de la guerra que vostres excel·lències fidelíssimes, sent cada una d'elles precisa per sostenir l'altra, que són 1. Govern per la direcció, 2. Medis per lo gasto i 3. Tropes per la defensa. Sobre el fonament innegable que és la basis de la cerca se fa tot. I es dirigeix lo curs de lo regular. Assentant pues en aquest principi indispensable és menester assentar en lo pràctic, ja sabem què és lo bo, ara anem a fer-ho pràctic, assentar en lo pràctic què és el que succeeix. I aquest és el tros que ens interessa. Ojo amb això, Esta defensa s'executa en abono d'un príncep que deixa, que està distant i de qui encara no se sap la protecció que se li deurà, ni quan, en cas que bulla, s'experimentaran els efectes de son amparo, ni quan seran aquests efectes de son patrocini. Són unes paraules molt dures, Molt dures. Molt dures, Molt dures, perquè diu, és un rei que deixa, és a dir, ens ha abandonat, que està lluny, no sabem si ens voldrà protegir, i en cas que ens protegeixi no sabem de quina manera. Cuidado, amb això. O sigui, fins i tot, un individu o un grup d'individus, que són els que estan al capdavant de la Junta de Guerra, que són partidaris de la resistència fins al final, de continuar la guerra, veuen que estan en una situació molt complicada i que aquests debats s'han de tenir, però s'han de tenir ràpid perquè és un abandonament. És important tenir això en ment. Llavors, clar, el gran problema que tenen sobretot és el nomenament dels oficials, perquè és el rei el que ha de firmar les patents de nomenament d'oficials, no? Llavors, hi ha certs problemes per nomenar els oficials dels regiments que s'estan aixecant, o almenys legalment ells tenen aquesta idea, no? Tenen por que es desautoritzi, tenen por que es faci aquesta ordre i que l'emperador després enviï un ordre dient que ell no reconeix aquestes tropes. Llavors, en el cas que es trobessin lluitant a fora, podrien ser executats per, no sé, soldats oficials, completament. D'on ve aquesta por? Per què té aquesta idea? I aquest és l'altre fragment important. Bueno, el que hem dit dels oficials, ell explica això, la nit que s'esportes, hem de fer oficials i tal. La incertesa de la resposta imperial, aquí, això. Mireu aquest fragment d'aquí. Diu, i com lo confirmarà el Ministeri de l'Acord de Viena, és a dir, l'Acord de Viena veurà que hem operat bé, amb el fonament de no veure en vostres excel·lències fidelíssimes lo mètode que requereix per lo regiment, per la disposició i honor i harmonia que se necessita per les avantatges, i si amb menys motius pogué loar d'aquell govern persuadir sa majestat catòlica a assentir a l'evacuació, com no el persuadirà ara de desaprovar tot o almenys a que no convingui jamés a que contenga l'empenyo d'una cosa que no pot ser subsistent en son coneixement. Esta seria la reflexió del govern de Viena. Llavors, sé que ara poder no s'entén, ja us explico què vol dir això. Pogué l'art d'aquell govern persuadir a sa majestat, ell es refereix al Consell Imperial i a part dels exiliats que han anat a Viena, que són els que han convençut a l'emperador perquè abandoni el Principat. Llavors, hi ha una por molt gran a Barcelona de que tant els governadors imperials com també part d'aquests individus del Principat i de Castella i d'Aragó i de València que han marxat amb l'emperador el pressionin perquè no ajudi els catalans, perquè ells ja són a Viena, perquè aquesta guerra està perduda, segons ells, i que no ho facin.
Llavors ells tenen molta por d'això, de que aquest grupet a l'entorn de l'emperador faci mala propaganda del que està passant a Barcelona, que és un tumulto, que a sa majestat no li interessa de mantenir. No? Llavors, veiem, a través d'aquests papers, veiem com és una defensa molt més complicada del que ens sembla inicialment. Hi ha moltes més tensions sobre maneres d'entendre la resistència o no, maneres d'entendre el servei. Els que hi ha aquí entenen que ells tenen un servei amb el país i amb l'emperador, i els d'allà entenen que ells entenen que tenen un servei amb l'emperador i Podem el país. No sé si m'explico. Llavors és molt interessant veure com hi ha aquesta diferència, no? I llavors s'exclama, al final de la Junta s'exclama: estarà per ventura ofès l'emperador de la formació dels cossos? Com pot ser? Sentirà agravi la direcció del govern en l'establiment regular de les juntes? És impossible, perquè l'un i l'altre deu avantatge del fruit que ha aconseguit l'Acert i que es correspon amb aquesta obligació. Una necessitat forçosa de que aprovi, remuneri i doni gràcies a l'aprovació que a conseqüències de la glòria i de l'honor, de conveniència i de blasó se pot prometre a vostres excel·lències fidelíssimes. És a dir, el rei, si ell veu el que hem fet, encara que ho hem fet sense les seves ordres, no pot fer res més que aprovar-ho. Per molt que li mengin l'orella qui sigui, els imperials o qui sigui, no? Llavors, ell acaba així, no? Espera't, em sembla que no... Espera't. Perdoneu, Aquí, perdó. Per què dir-lo dels catalans? Perquè hi ha aquest fragment. La discòrdia que aquesta acció, és a dir, que la generació del govern nou ha mogut entre tanta noblesa catalana, fa menoscabar el concepte de los fondos i la que estos predicaran fins en Viena mateix, de la que se en contra el govern, disminueix el concepte de l'acció i en lloc de graduar-la per constància heroica de l'esperit de vostres excel·lències fidelíssimes, la definiran de temerari arrojo, de un desesperament o locura frenètica de un tumulto, com ho publicaran així tots els predicadors. És a dir, el que us he dit abans, que m'he saltat aquest fragment però que trobo que és important. Tant el govern de Viena com també tanta noblesa catalana, que són els que han marxat tant amb l'emperador com amb l'emperadriu, després també és important. Llavors, com que no hi ha una resolució, finalment hi ha això que passa l'1 de setembre de 1713. No? El fet, el que segur que és incontrovertible, és que Antoni Desvalls surt de la ciutat de Barcelona i se'n va a l'interior a lluitar, a aixecar el país, juntament amb el seu germà, i lluitar, fer aquesta guerra dels catalans, no? que ens ha explicat abans l'Adrià, i lluitar a dins del país. Per què? Per què marxa? Doncs aquest és el text que hi ha en el llibre, en un dels únics llibres que queden, perquè els altres han desaparegut tots, de les juntes del govern, van desaparèixer perquè s'havien de cremar moltes vegades per evitar problemes després, no? Però diguem-ne que aquest és un dels últims que queda i aquesta és l'anotació, veieu, el marquès del Poal, president de la Junta de Guerra, representa vostres excel·lències fidelíssimes, havent merescut l'honor en què la continuaren los braços d'un individu... Bueno, és igual. Doncs és el document en el que es diu que surt de Barcelona, no? En aquest document no es diu que surti ell perquè vol, es diu que la Junta de 36 creu en aquesta consideració i en la d'haver vostres excel·lències fidelíssimes, que és la Junta de 36, pensat que l'usel del marquès pogués servir amb fruit del benefici públic, així a levantar el país i a induir-lo a la més gloriosa defensa contra les invasions de l'enemic, és el que envia a fora de Barcelona Antoni Desvalls. Jo és el que llegeixo. A mi el que em dóna la sensació és aquesta, que la Junta de 36 veu que Antoni Desvalls és molt crític, té molta ascendència, que pot ser un element desestabilitzador en favor de més fervor i d'anar una mica més enllà, i que decideixen enviar-lo a l'interior, a aixecar el país.
A mi em dona aquesta sensació, vull dir, no sé si ho compartiu o no amb el que hem explicat, però ho sembla, ho sembla. I és que a més, encara, ja acabo, diu, encara més, no? Encara més, vull dir, encara podem entendre-ho més si llegim aquest altre fragment, no? Perquè hi ha una pulla, com diuen en castellà, un recadito, cap al que hem estat discutint, no? Veieu? No pot deixar de manifestar que en aquesta operació i així de suya no ha d'embarcar-se pel camí algun de gosar del mateix caràcter que lo té constituït los braços de vostres excedències fidelíssimes. És a dir, que ell se n'anirà a aixecar el país, però no pot nomenar oficials, no pot actuar com si estigués imbuït de la capacitat que tenen la Junta de 36. O sigui, sempre haurà de donar parte a la Junta del 36. No podrà operar com si encara fos el president de la Junta de Guerra. Llavors, li treuen part de l'autoritat que tenia fins llavors, no? Llavors, acabem amb unes idees, Primer de tot, és important constatar això, que encara queda molt per investigar i que ens queda molt per conèixer dels detalls, sobretot d'aquesta apassionant, és un dels moments més apassionants de la Guerra de Successió, aquests primers mesos de 1713, ens queda molt per saber on estava cadascú, com es movien, com es gestionen primer de manera velada i després de manera directa totes aquestes gestions de la sortida dels imperials. Cal entendre, això no és una crítica, vull dir, cal entendre que aquesta gent són persones, tots els presents aquí, no fa gaires anys, ens hem trobat en situacions excepcionals en aquest país. I podem entendre que de vegades, en moments de gran tensió, la gent prengui decisions motivades també per la part personal o per la part pròpia o per la part general i que cadascú actua diferent, no? Llavors, hem d'entendre que aquesta gent que prenia aquestes decisions eren persones també. Eren persones d'aquella època, però eren persones. Llavors, no eren... Nosaltres els podem considerar herois o no, deixem-ho així, però tenien falles i tenien mals dies i tenien de tot, no? Llavors, hem d'entendre que totes aquestes decisions que van prendre el 1713-1714 es van prendre en un context d'excepcionalitat brutal, cataclísmica moltes vegades, no? Des del punt de vista d'ells, es creen unes institucions noves, no se sap com funcionaran, si es fa ben fet, si no es fa ben fet, el rei dirà que sí o dirà que no, ha marxat, ens han abandonat, portem 10 anys de guerra. Tot això són coses que són importants de tenir en compte, que existeixen aquestes sensibilitats diverses, no només entre els que volen resistir i els que no, sinó dins dels que volen resistir, entre els que volen resistir d'una manera, els que volen resistir d'una altra, els que volen anar fins al final, els que volen esperar a veure què diu l'emperador. Existeixen matisos a la resistència. Per què? Perquè el poble català és un poble de molts matisos, ja el coneixem, no? Aquesta tasca d'organització de la defensa de Barcelona és titànica, és molt gran, genera confusions. La marxa dels imperials genera una gran desconfiança. La desconfiança, les sensacions són molt importants, perquè si els imperials ens han abandonat, per què en tornaran? Nosaltres els hem vist marxar. I els nostres germans que havíem lluitat amb ells també han marxat, per què han de tornar? És a dir, totes aquestes coses s'han de tenir en compte a l'hora d'entendre quines decisions es prenen i per què s'arriba fins a un lloc o no s'arriba fins a un altre, no? Llavors això genera vacil·lacions, genera conflictes interns, i llavors es donen respostes a aquesta situació, i una de les respostes és la que hem vist, és la d'Antoni de Desvalls, que és anem a ordenar-ho, anem a crear una junta, anem a fer més clar i ajuntem-nos amb les coses que sí que tenim clares, que és que hem de guanyar la guerra, hem d'agafar més homes, els hem de pagar, els hem d'equipar i els hem de dirigir bé. I això tots volem el mateix. Ordenem-ho i prenem-ho així, no? Això funciona com funciona i ja hem vist com acaba, però sí que queda alguna cosa de les propostes, que és aquesta creació de la Junta de Gabinet, que després en Castellví és el que l'anomena Junta Secreta, però que jo partiran la trobaré Junta de Gabinet, perquè crec que li farem més honor amb el Marquès del Poal, no? La Junta Secreta, la Junta de Gabinet, no? I tot i que ell sortia de la presidència, aquesta situació s'acaba. S'acaba quan? S'acaba el 2 d'octubre. Què passa el 2 d'octubre? Que arriba un vaixell a Barcelona.
I en aquest vaixell hi ha un home. I aquest home és en Joan Francesc Verneda, que és un notari. Però no és un notari qualsevol, és un notari que està casat amb la germana d'un altre notari. I aquest altre notari no és altre que Ramon de Vilana Perles, és a dir, el secretari, el gran ministre de Carles III. I Joan Francesc Verneda, a banda de ser notari, és el secretari personal de l'emperador, que havia marxat amb ell a Viena. Llavors ell arriba amb una sèrie de papers que no coneixem, però que en teoria duien ordres de Viena i duien patents de Viena, que tampoc les hem vistes, però bé, segons Castellví, ell duia les ordres. Llavors, durant tota la guerra, aquesta junta de gabinet funciona en els termes exactes descrits pel document que hem vist, però amb una altra figura, que és la d'en Verneda, que es mantindrà en contacte constant amb Mallorca i a través de Mallorca amb Viena. I fins al dia 12 de setembre de 1714, quan en el moment en el que es decideix acceptar la capitulació, en Verneda proposa un pla, que és un pla en el qual es donaria Mallorca i a Eivissa als britànics a canvi de que la reina Anna, perquè encara es pensava que la reina Anna encara hi era, o els seus successors mantinguessin o sigui, lluitessin per mantenir les llibertats dels catalans. Els resistents de Barcelona no ho accepten perquè veuen que és impossible mantenir més la muralla tal com està, i llavors ell, en el moment en què es pren aquesta resolució, i mentre en Castellví i els altres dos individus van a parlar amb en Berwick, ell i la seva família agafen les coses i se'n van cap a un vaixell, i aquella mateixa nit surten de Barcelona, la nit del dia 12, i arriben a Mallorca, i després de Mallorca se'n van cap a Viena. Llavors, per tot això ja és una altra història. Llavors és molt interessant veure com al final sí que arriba l'emperador, però arriba d'una manera curiosa. Però clar, hi ha aquest període tan curt que hem tractat avui, en el qual no hi és l'emperador, i els catalans intenten veure com podem fer-ho sense l'emperador, com ens podem gestionar, i que s'assembla molt al mateix que passa al 1640. Llavors hi ha un gran paral·lelisme amb això. Espero que no hagi sigut molt dens, però crec que era interessant, més amb un públic que coneixeu bé la Guerra de Successió i que us interessa el tema, veure la persona també que hi ha una mica darrere d'Antoni de Desvalls, perquè això aquí, entre les seves línies es pot veure una mica d'aquesta idiosincràsia, d'aquesta voluntat, i de com els catalans de llavors també tenien grans decisions a prendre i que de vegades no tothom pensava el mateix, però que tots tenien una mateixa concepció. Jo ho deixaria aquí. Gràcies, Per força ho hem... Sí, ho deixo aquí. Gràcies, a tots per... Gràcies.